l'empresa Barnestock a Polinyà, que va acabar provocant la mort de més d'un miler de peixos del riu Besòs. No ha estat l'únic desastre ecològic. De fet, en els últims 5 anys, el Besòs, que és un riu força curt que neix a Montmeló i que desemboca cap a Sant Adrià de Besòs, hi ha hagut 3 vessaments tòxics. El 2019, Ditexa, a Montornès del Vallès, el 2022, Carcaba, també a Montornès, i finalment l'actual de Barnestock a Polinyà. El Besòs és un riu envoltat per un centenar llarg de polígons industrials, prop d'unes 4.000 empreses, i cal recordar, a més, que en aquest mapa no s'inclou totes les indústries dels 2 principals afluents del Besòs, que són el Congost i el Mogent. El tanc de tempesta de la depuradora de la Llagosta continua ben ple. Són 9.000 metres cúbics de productes químics mesclats amb l'aigua que els bombers feien servir per extingir l'incendi de l'empresa Barnestock a Polinyà. És un dipòsit gros, però va ser insuficient per evitar el desastre ecològic. Les empreses tenen tancs de contenció, compleixen normativa, però no estan pensats per estar, per exemple, apagant un incendi durant 24 hores. Es tracta de que en tot el sistema de clavegueram que arriba fins a les depuradores tinguem una fórmula de tenir barreres i contenció, ja sigui per tempestes o sigui per contenir productes derivats d'apagar un incendi. El debat sobre la necessitat d'ampliar els tancs de vessament ja hi va ser el 2019, quan es va incendiar l'empresa de reciclatge de dissolvents Ditexa. Els col·lectius ecologistes, però, van més enllà i denuncien que el que falla són les inspeccions. La majoria d'inspeccions ambientals que es fan en aquest tipus d'empreses contaminants, gairebé la majoria donen incidències, siguin lleus, siguin greus o siguin més greus. I després això no es fa res, no es continua. La majoria de vegades no es continua ni es sanciona. Com a resultat de la investigació de l'incendi de Ditexa, la Fiscalia de Medi Ambient va acusar el 2022 6 funcionaris de la Direcció General de Qualitat Ambiental d'un delicte ambiental continuat. Amb aquest precedent i ara amb l'incendi a Barnestock, els ecologistes han presentat una querella a la Fiscalia per possible prevaricació. Es camuflen sol·licituds d'increment de producció o d'increment d'emmagatzematge que haurien de tramitar-se com una modificació substancial, perquè són modificacions substancials, i en canvi hi ha la corruptela de que es tramiten com a sol·licituds de modificació no substancials, amb la qual cosa el tràmit és molt més simple, és molt més garantista, no es dona participació pública, i això és en connivència amb els funcionaris del Departament de Qualitat Ambiental. A la investigació de Ditexa va ser el propi atestat dels Mossos d'Esquadra els que van advertir de totes aquestes corrupteles i van instar a la Fiscalia a presentar una querella per prevaricació. Els propis Mossos d'Esquadra. La Direcció de Qualitat Ambiental, consultada per TV3, ha refusat fer cap comentari sobre la qüestió. Diuen que no els ha arribat encara l'escrit de la Fiscalia de Medi Ambient.